I clar, jo penso que aquesta pèrdua de legitimitat de la representació ve per la constatació d'una manca de cintura, d'agilitat dels representants en els moviments polítics tradicionals i socials en acollir i deixar passar les noves reivindicacions i deixar passar aquells que estan disposats a batallar per aquelles. Perquè en aquests casos moltes vegades s'abusa d'acord, ja ho incloc, company, ja companya, no? Ja incloc la seva reivindicació, a partir d'ara direm les homes i dones del partit i tal, però clar, la col·loques a tercera posició, no? Quarta, etc. I així infinites vegades, no? Bé, jo diria que aquesta pèrdua de legitimitat, que clar, en els partits majoritaris i de masses i més instal·lats, és de jutjat de guàrdia. Tothom sabem que les llistes electorals tancades en aquest país les fan 4 o 5 persones a tot el país. I que aquella famosa frase de Guerra, el que se mueve no sale en la foto, s'aplica i funciona a rajatabla contínuament. I que llavors drets tan complexos d'haver guanyat com el dret a vot, etc., sí que és veritat que queda en un semipaper mullat, no mullat, a Facebook. Alguna vegada he tingut que intervenir quan surt allò d'un acudit que és bastant interessant, d'altra banda, que diu allò: si votar servís d'alguna cosa, diu l'acudit, no ens deixarien votar. Llavors immediatament he tingut que intervenir dient: primera, no ens han deixat votar, votem perquè ho hem arrossegat, ho hem aconseguit contra la voluntat de tothom. Jo recordo que la primera manifestació molt intel·ligent, em sembla que era d'Aguirre, davant del 15M i tal, era: escolti, aquesta gent són els que no voten, són els que no, els que ja havien adjudicat el no sabe, no contesta, etc. I clar, de sobte se'ls trobava a Sol, allí davant de la seu, no? I havia de que... És a dir, i la primera reacció va ser aquesta: ei, aquests no comptaven, aquests ja els havíem adjudicat un espai, evidentment adequat i molt còmode, del qual no s'havien de moure, no? Clar, es van moure. Clar, aquesta pèrdua de legitimitat de representació té molts bemols, però jo ressaltaria que un dels fonaments és que aquests nous socials, aquestes noves reivindicacions, aquestes noves formes polítiques que durant molts anys han quedat postergades, però pels mateixos que les reivindicaven abans, perquè la situació era molt més dura, ara volen que siguin contemplades a l'agenda política en el seu lloc que els correspon. I clar, aquí sí que a vegades dretes, esquerres, sindicats i no sé quantos no hem estat prou àgils i jo diria que una part de la indignació dels indignats és veure com sempre quedava diferida en l'agenda real, no? Llavors, clar, es difuminen les diferències dretes, esquerres, etc., i apareix una indignació total, d'impugnació absoluta, de no reconeixement. La consigna que es va repetint: no ens representen, no ens representen, no són els nostres representants, en gran part perquè sí que és veritat que no es va saber acollir i representar aquelles, en el seu moment, aquelles reivindicacions. Molt ràpid, perquè ja hi ha d'haver debat. Com veuen també, i aquest canvi de reivindicacions, els experts destaquen que hi ha dos eixos bàsics. L'eix de la redistribució. Clar, aquí ens havíem acostumat i hem de batallar perquè aquest costum continuï sent, bé, potser depurada de certes coses, però continuï sent un costum en què la redistribució no era meravellosa en absolut, però com a mínim era suficient per a pacificar el cos social
i no enviar a l'exclusió brutal capes enormes de la població, amb la qual cosa la pacificació social no es garantirà. Pensin vostès que la violència als Estats Units no és només perquè hi ha més armes, que també, sinó perquè hi ha gent prou exclosa, violentada per utilitzar-les, d'acord, perquè potser han perdut el senderi, potser perquè han perdut tota cohesió, no sé, o perquè estan, no sé, però l'anàlisi requereix ser seriós, no? Però per entendre'ns, sí que és veritat l'argumentació de la dreta algo a favor de l'associació del rifle, quan diuen allò que és obvi que les armes no disparen soles. Llavors vol dir que llavors el que les disparen, una part ve per aquesta virulència intrínseca d'exclusió de la societat americana, que potser estaria bé que no es portéssim aquí, no? D'alguna manera aquesta pacificació social es basava en una certa redistribució. Ara es parla d'un pacte no escrit, que hi va participar fins i tot la democràcia cristiana, que hi va participar centre-dreta, certa dreta, per exemple Adenauer, etc., que van entendre la conflictivitat, no només, que també, per evitar que hi hagués una revolució com hi havia a l'altra banda del teló, no? Però sinó també per a mantenir una cohesió social que no portés a una violència contínua en el carrer, etc. Bé, clar, jo diria que, i notin vostès que aquests nous moviments socials, tant en el cicle preparatori, els 60, 70 i 80, i el madur a partir del 90, són èpoques en què Occident no es pot queixar de com li ha anat a la redistribució econòmica mundial. És després del que als Estats Units diuen enfàticament els 30 gloriosos, els 30 anys gloriosos de creixement després del 45, del final de la Guerra Mundial. Bé, Europa potser no va ser tan gloriós, i potser ni als Estats Units, però per tant sí que jo diria que són vinculats amb aquesta emergència de noves reivindicacions que havien estat somortes en els períodes d'usos del pa i treball, però que reclamen el seu lloc, i això és bo. Bé, doncs paral·lelament es destaca la importància d'un nou eix que ja no està en l'eix de la redistribució, per entendre's l'èmfasis en la igualtat, sobretot la igualtat formal i, diguem-ho així, d'un mínim econòmic que també a vegades se't dona però costa de moltes coses, sinó a l'eix del reconeixement, de la diferència, de ser reconegut políticament com el que ets, amb les conseqüències que això té i ha de tenir, i que d'alguna manera puguis polititzar les teves reivindicacions amb legitimitat, sabent que això no exclou les altres, sinó que les pressuposa, perquè sense pa i treball, sense subsistència i sense dret formal, sense ciutadania, és perdut i mort, no? Bé, per tant, a l'eix de la redistribució s'hi afegeix un nou eix amb una multiplicitat i complexitat enorme, que allí el que ens hi fiquem, sí, ens perdem bastant perquè es multipliquen i no saps mai, els que venim d'altres generacions tenim una mica les ganes de dir, bé, però algun moment hem de parar, algun moment hem de parar, i anem una mica mentalitat de on parem, a qui li diem que no. A veure, potser també és una actitud que cal ser reflexionada. Ara, també és evident que qui vulgui també haurà de lluitar pel que vol i que, per tant, es validarà democràticament en funció dels que es comprometin amb allò. És a dir, les cartes al rei, de dir, vostè faci'm això i jo me n'oblido, sí, això tampoc, jo estic molt en contra d'aquestes coses, no? I als meus alumnes els dic que això és ingenuïtat, això és ingenuïtat.
A veure, sempre qui vol alguna cosa ha de posar-se a buscar-la, a fer-la, a construir-la. I bé, com a mínim, sembla que políticament hi ha unes mínimes possibilitats per a construir-los. Però penseu que dintre dels moviments socials, i això inclou Indignats, 15M, hi ha la percepció que no hi ha prou, això pot ser molt discutible, no hi ha prou canxa, no hi ha prou espai, no hi ha prou possibilitats com per incloure aquestes noves reivindicacions. I home, si tenim en compte com els diaris, l'exemple que he posat abans, com els diaris han llançat les portades de la dissolució, bueno, no dissolució, del cessament de la violència per part d'ETA, ja indica fins a quin punt l'esquema tradicional de partit amb control dels quadres, de tota l'estructura, fins i tot els que poden ser escollits a les eleccions, que passa a través de la corretja d'altres institucions socials, per exemple les fundacions, think tanks, etc., diaris, televisions, etc., ha funcionat de llibre l'altre dia. És a dir, fins a la idea que aquesta de dir realment si les dues Espanyes continuen amb una vigència absoluta, perquè només mirant la portada i només veient el diari que porta el senyor o la senyora pel carrer, ja tens un 90% de probabilitats d'endevinar a quina de les dues Espanyes pertany i quina li menja al cor i quina, etc. I si pots entrar a casa i mirar quina televisió mira i tal, més, no? I la ràdio que sent, etc. Clar, això demostra que, home, bé, si ha funcionat tan mecànicament, això que ja protestàvem fa tants anys, tan mecànicament, tan de llibre, tan previsible, ningú s'ha mogut del guió. Francament, doncs, entenc que molta gent llanci una impugnació global del tipus no em representen, no ens representen, renuncio a qualsevol representant, a qualsevol legitimitat dels representants i encara que, per exemple, em puguin garantir que la pensió no sé què, no és això, no em vull vendre només per això, no? Bé, intentant anar ràpid i complir el que deia. Bé, també cal dir una crítica. A veure, arribats a aquest punt, clar, la idea no és oblidem la redistribució i passem només al reconeixement. I jo diria a alguns companys que he vist que potser exageraven amb aquesta línia que és un error. Ara llançaré una idea que estic pensant que farien bé els nous moviments socials i sobretot el moviment dels indignats jo diria d'anar introduint. La idea és afluixar en aquesta menyspreu absolut de lo econòmic i lo productiu. És a dir, perdonin vostès, si les reivindicacions són possibles és perquè ens paguem la vida, perquè treballem i ens paguem la vida els uns als altres, no? I per tant no es pot oblidar. Jo entenc que vist el que ha passat, el problema d'administrar, de discutir, calcular el diner, les disponibilitats, més en aquesta època de crisi, de disponibilitats, etc., és molest, perquè has de dir que no, has de donar prioritats, has de decidir, per entendre's, a on primer vas a apagar el foc. Això ho fa els bombers, més d'una vegada ho han de decidir. Hi ha dos incendis i on ataquen? I clar, si ataquen, imaginem un bosc, si ataquen per la dreta es quema la casa i la propietat del senyor que és de la dreta, si ataquen per la dreta es quema l'altra, i a vegades es troben amb un senyor indignat que diuen no marxen vostès d'aquí, però clar, han de calcular a veure o com minimitzen el global.